Seguimos. Aquest és el primer any que les proves d'avaluació diagnòstica es realitzen a tercer de primària amb motiu de l'aplicació de la llei LOMCE, també coneguda com llei Wert. Així, segons la Llei Educativa de Catalunya i les indicacions que les escoles reben del Departament d'Ensenyament, han de realitzar tots els centres escolars de Catalunya per tal de controlar l'estat de les competències lingüístiques i matemàtiques. Dins de la competència lingüística, tant en llengua catalana com en castellana, s'avalua tant l'expressió oral i escrita com la comprensió oral i escrita. És una prova molt més elaborada i requereix molt més temps d'execució per part de l'alumnat. I la competència matemàtica de tercer té totes les mateixes parts que tindrien les proves de competències de matemàtiques de sisè. És a dir, s'avalua la numeració, el càlcul, l'estadística, l'atzar, la mesura, la geometria. És molt similar al nivell de tercer. Així, les escoles del nostre municipi han realitzat les proves durant aquesta setmana. Es tracta d'unes proves amb continguts similars als tractats a classe, pel que els alumnes no troben grans dificultats. Havia una lectura i després em feien preguntes i teníem que respondre. I teníem que posar una creu a les preguntes perquè et salen moltes oracions o també preguntes i tens que posar el nom. Pues era diferent, el que fèiem a classe ho teníem que fer resoldre els problemes, per exemple, 6 de mates, i aquí teníem que marcar amb creus, llegir textos i coses així. L'aplicació d'aquesta nova normativa ha estat acompanyada de polèmica, ja que des de la Federació d'Associacions de Pares i Mares s'ha instat a boicotejar les proves per respondre a un sistema educatiu amb el qual no estan d'acord. Tot i que han estat molts els centres catalans que s'han sumat a la protesta, al nostre municipi no hi ha hagut cap incident. Per part de la nostra escola, val a dir que precisament perquè són internes i enguany que no de cinquè es passen a tercer, surti el resultat que surti, també et dona després més marge per mirar de quines correccions, de quines variacions has de fer tu en el propi procés d'aprenentatge dels alumnes. És a dir, em sembla que tenen la valua també de poder servir de poder reactivar l'aprenentatge. La correcció de les proves es realitza de manera interna a cada escola per part dels mateixos tutors de cada grup.